Bona tarda, caçadors i caçadores de Catalunya. Mireu, el que havia de ser un dia feliç, un dia il·lusionant, un dia de pensar amb la propera temporada de caça, ha esdevingut un dels dies més tristos pels caçadors i caçadores de Catalunya. La publicació de la llei 5/2020 de 29 d'abril d'enguany ha desvelat tota una bateria de sancions en contra del col·lectiu de caçadors. Sancions per res consensuades amb la Federació Catalana de Caça, a la que represento, ni amb cap altre grup de caçadors. Sancions que nosaltres estem d'acord amb actualitzar, no, que ningú ens malinterpreti. No estem en contra d'endurir les sancions contra el furtivisme, no estem en contra d'endurir les sancions contra el maltractament animal. Estem en contra de que amb una persona gran que no pot caminar, que la deixem amb el cotxe a 23 metres del camí perquè no pot arribar més lluny, el sancionem amb 3.000 euros de multa. Estem en contra de que a un gosser que té 30 gossos i que fa l'esforç de tirar endavant aquella canilla per poder caçar senglars, que és el que li interessa al govern de la Generalitat, resulta que per no tenir censat a l'Ajuntament un gos li imposin una multa de 3.000 euros. Això no hi ha dret. No hi ha dret per com s'ha comportat el col·lectiu de caçadors de Catalunya. No hi ha dret pel compromís que hem agafat amb la reducció de la cabana de senglars, amb la reducció de la sinistralitat en carreteres, amb la reducció dels danys a l'agricultura, amb la reducció del risc d'enfermetats. Tot això ho hem fet els caçadors. Millores d'hàbitat per les poblacions, tant protegides com cinegètiques. Això ho estem fent els caçadors de Catalunya. No hi ha dret a que se'ns tracti així. Aquest no és el model de governança del que hem parlat amb el Departament d'Agricultura i, per tant, crec que ha arribat el moment de dir prou. Que sapigueu que avui les representacions territorials de la Federació Catalana de Caça han parlat amb les societats de caçadors que estan actuant per danys i la resposta ha sigut pràcticament unànime. Deixem de caçar com a protesta d'aquestes sancions. Deixem d'actuar per danys. I no us equivoqueu, això no va contra els pagesos, això no va contra el col·lectiu ramader del nostre país, això va contra algo que trobem injust, que és que se'ns tracti de la manera que se'ns tracta quan estem col·laborant amb l'administració pública en tots aquests compromisos que hauria de fer ella mateixa i pels quals no ens paguen. Que sapigueu que a continuació d'aquest vídeo veureu una carta que aquest dematí s'ha enviat al president de la Generalitat, el senyor Quim Torra, on bàsicament li demanem que actuï, que ens expliqui quin és el model de caça que el govern de la Generalitat ha previst pel nostre país i quin paper tenen els caçadors. Perquè ja n'hi ha prou amb aquest estat de confinament, hi ha hagut presidents autonòmics que s'han mostrat absolutament a favor de la caça, que han explicat la importància del paper de la caça, i aquí a Catalunya sembla que aquest paper ens envien un tuit i ens tenen contents i per desgràcia entomo la meva responsabilitat com a president de sentir-me satisfet amb gestos, però crec que hem de demanar mesures com a país, hem de demanar mesures de defensa del propi col·lectiu. Que sapigueu també que hem enviat una carta, que ara veureu, a la consellera d'Agricultura per demanar el cese, la dimissió del responsable d'aquesta imposició de sancions, que penseu que estaven plantejades molt més dures. Això ens hem assabentat a posteriori. No em queda més que dir-vos que crec que hem de prendre un temps d'espera, un temps de deixar que les poblacions actuïn i veure quin és el model de govern que vol la Generalitat. A partir d'aquí ens reunirem, intensificarem, sabeu que ho hem fet amb aquest confinament, hem intensificat la comunicació amb tots vosaltres, ho farem encara més des de les pròpies representacions territorials i jo com a president, per copsar els vostres interessos, les vostres inquietuds i saber entre tots què hem de fer. Si hem de parar al setembre, pararem al setembre. Si no hi ha prou i hem de parar a l'octubre, doncs crec que ho hem d'entomar amb tota responsabilitat. Que sapigueu, per últim, que tant les organitzacions agràries, Unió de Pagesos, JARC, PORCAT, avui li hem enviat una carta a explicar-li aquesta iniciativa que estem prenent de prendre'ns un temps perquè la Generalitat ens expliqui quin model de defensa de la caça vol ara mateix al nostre país. Per tant, necessitem agricultors, pagesos, necessitem que, igual que nosaltres us hem ajudat a vosaltres durant tots aquests anys, ara mateix ens recolzeu i pressioneu perquè aquestes mesures no s'imposin a Catalunya. Sense més, us deixo amb els meus presidents territorials, amb la meva junta directiva, que també us volen adreçar unes paraules, i caçadors, caçadores,
Salut i força la casa. Des de la territorial de Girona, arrel de les sancions desmemorades que ens volen aplicar i a més els problemes que tenim amb l'Apicat, a les caceres que creiem que es fan indiscriminadament, passant pel damunt de totes les APCs, ha arribat un moment que hem dit prou. Sapigueu que no tenim res contra els pagesos. Ara, demanem un compromís ferm i que se'ns escolti el president de la Generalitat, el senyor Joaquim Torra, i la consellera d'Agricultura, la senyora Teresa Jordà, que una solució com més aviat possible, perquè ningú vol arribar a solucions extremes. Des d'aquí també dono les gràcies a les societats que tenen aquest problema que m'han donat aquest suport. Bona tarda. Primer de tot vull agrair el recolzament rebut per part de les societats i caçadors federals de la província de Barcelona durant aquests darrers dies. Agrair molt especialment que en el dia d'avui han estat moltes les societats i caçadors que han anul·lat els permisos excepcionals com a mesura de protesta. En aquest sentit, el seguiment ha estat exemplar i els hi vull donar les gràcies, en nom del col·lectiu que representem. Estem en moments complicats per la caça. Sancions desmesurades al col·lectiu de caçadors sense consensuar i en un estat d'alarma i confinament. També per la falta de normativa com podria ser els nuclis zoològics. Penseu que tenim molts gossers que necessiten de l'ajuda de l'administració i no pas de traves administratives. Falta d'aplicació del decret del control de depredadors. Llei de caça consensuada amb el propi sector. I per què no dir-ho? L'eliminació de qualsevol taxa vinculada amb la caça. A part, també no hem d'oblidar altres temes com el despropòsit de la vacuna anticonceptiva, finançada amb diners públics o fins i tot d'empreses de captura del senglar amb gàbia trampa, que en molts casos també ha estat pagat amb diners públics. En definitiva, un despropòsit que perjudica la tasca social que fem els caçadors. Així mateix, vull manifestar públicament amb aquest vídeo el ple recolzament de totes les societats i caçadors federals de la província de Barcelona amb els caçadors i societats de la província de Girona pel que fa a les famoses pick-ups de l'amor. La gestió de la caça ha de ser feta pels caçadors, no per agents rurals a sobre d'una pick-up pagats amb diners públics. Finalment, amb aquest vídeo me vull adreçar a la pagesia. Li demano compressió i sobretot recolzament a les nostres reivindicacions, que són de justícia. Entre tots ho aconseguirem. Força i unió i sí a la caça. Bona tarda, caçadores i caçadors del Camp de Tarragona. En primer lloc, agrair-vos la vostra comprensió per l'estat d'alarma que estem passant aquests dies i totes les consultes que heu fet a la Federació sabeu que han estat contestades i intentat resoldre's perquè hem estat en actiu. A la tarda vam tindre una reunió a la Federació Catalana de Caça en la qual vam prendre uns acords vers les actuacions que estem fent aquests dies per danys, donat el malestar que tenim per l'aplicació d'aquesta llei, la llei de taxes, tan desorbitades que ens han fet en quan ens afecten a la nostra activitat. Per tant, hem acordat no caçar en zones de seguretat i també procurar el mínim possible fer actuacions per danys a la resta del territori. Esperem la comprensió dels pagesos i la vostra solidaritat envers aquest tema. Gràcies. Com a membre de la Federació Catalana de Caça i president de la Societat de Caçadors Sant Joan de Benavent, demano una unió del col·lectiu de caçadors i caçadores i que aturem l'activitat cinegètica fins que la Generalitat ens valori. Com a membre de la Federació Catalana de Caça i caçador de les Terres de l'Ebre, us demano el recolzament en aquests moments durs per tal que el govern de la Generalitat de Catalunya reconegui i valori els seus caçadors i caçadores.